El Mercat de Tecnologia és una mostra en la que es fan exposicions de treballs de recerca fets per estudiantat preuniversitari de primer cicle de l'ESO, de segon cicle de l'ESO o de batxillerat. Les activitats que es fan en el Mercat de Tecnologia, a més d'aquesta exhibició de treballs per part de l'estudiantat, són conferències i tallers. Totes aquestes activitats estan orientades o amb la intencionalitat de desmitificar la dificultat de la tecnologia i afavorir aquest caràcter transversal que té la tecnologia i l'enginyeria en tots els àmbits del dia a dia de la societat.